Repsol els ofereix el temps. Bona tarda. L'anticicló situat a les Açores té tendència a desplaçar-se cap a la península Ibèrica, però de moment a Catalunya el pas d'un front fred ha fet i ha deixat caure litres de pluja arreu de Catalunya. Cal destacar, per exemple, les quantitats més importants enregistrades a punts del nord-est de Catalunya. A destacar, per exemple, els 50 litres que han caigut a Olot o també els 38 litres que han caigut a Ripoll. 29 litres també han caigut a Berga en forma de tempesta bastant espectacular. També a la Sénia una quantitat força important, 46 litres. A la resta de Catalunya, al prelitoral i punts de l'interior, també al litoral de Girona, al voltant dels 5 o 10 litres per metre quadrat. Això són quantitats enregistrades en 24 hores. A punts del Pirineu les quantitats eren bastant més baixes, entre 1 i 5 litres, i també al litoral de Tarragona, on no arribaven els 3 litres. Un litre han tingut a Sitges. Pel que fa a les temperatures mínimes enregistrades al País Valencià i a les Illes Balears han estat aquestes, 14 graus tenien a Castelló, 15 graus tenien a València i 16 a Alacant. Tant a Castelló com a València s'han enregistrat pluges, però sempre de forma molt dèbil. 14 litres, per exemple, han caigut també a Castelló. A les Illes Balears, les temperatures mínimes al voltant dels 15 o 17 graus. També amb precipitacions molt febles. No han arribat la més gran, un litre a Lluc. 10 graus tenien de temperatura mínima a Andorra la Vella i 14 graus a Perpinyà. Al continent europeu, les temperatures les més elevades a la península Ibèrica. Més baixa, 7 graus a Santiago de Compostela. I al centre del continent europeu, entre 6 i 11 graus. 11 graus tenien a Londres, també 11 graus tenien a Ginebra o a Roma. En la successió de fotografies del satèl·lit Meteosat podrem veure com l'anticicló que està situat sobre de l'Atlàntic l'identifiquem per la serenitat que té als cels. Aquí el cel està completament asserenat. Va desplaçant-se i va prenent part de la meitat oest de la península Ibèrica. En canvi, a Catalunya els cels al llarg d'aquesta nit i aquest matí encara estaven molt enterrenyinats de núvols i que deixaven caure de forma molt feble pluges a pràcticament tot Catalunya, encara que les comarques de Ponent s'anaven asserenant. Això es veu en l'ampliació de l'última fotografia. Es anaven obrint clarianes en la meitat oest de Catalunya. Així doncs, en el mapa isobàric previst per les properes hores veiem com el front fred ja ha acabat de passar Catalunya i començarà a haver-hi entrada de vents del nord. L'anticicló va prenent part, com diem, de la península Ibèrica. Així doncs, el temps que podem esperar per les properes hores encara és de restes d'inestabilitat. El Pirineu aquesta tarda estarà bastant ennuvolat i es poden donar tempestes encara molt dèbils, però s'hi poden donar. A la meitat nord del Principat les pluges seran en forma de xàfec molt febles i hi haurà una lleugera milloria amb obertura de clarianes per la meitat de Ponent de Catalunya. Allà tampoc es descarta, però, que puguin haver-hi precipitacions de forma feble. Els vents giraran a nord. En general, tramuntaneta a la Costa Brava amb força 2 a 4 i la mar, en general, no passarà de marejol. Les temperatures, de moment, amb tendència a baixar una miqueta. Per al País Valencià i les Illes Balears, el temps que podem esperar per aquesta tarda és aquest. També al País Valencià hi ha risc de xàfecs poc intensos i d'alguna tempesta a punts de l'interior. A les Illes Balears també les tempestes es poden donar al nord. Els vents giraran a component nord i les temperatures, com diem, tenen una tendència a baixar. Això és tot. Bona tarda.